Ma chère mademoiselle, con profundo orgullo y un gran placer, le damos la bienvenida esta noche. Y ahora le invitamos a relajarse. Póngase cómoda mientras el comedor tiene el honor de presentarle su cena. ¡Qué festín! ¡Qué festín! ¡Un banquete de postín! Ahí està la servilleta de comienzo i el traje, suc d'onyó. Bon dia, soc la Teresa Gil, professora de l'Institut Bisbat Sivilla de cicles formatius de grau mig de cuina i pastisseria. M'acompanyen els alumnes Judit Sánchez i Manel Ortega. Avui us proposarem aprofitar les sobres d'una escudella i cardolla. És un plat de festes que al Nadal marca la tradició fer els canelons amb la cardolla, els famosos canelons de Sant Esteve. Encara que actualment aquests canelons ja no es fan amb les sobres de l'escudella, sinó que es fan amb un rostit, a partir d'un rostit. És per això que ens trobem moltes vegades que ens queda molta cardolla que no sabem què fer. Normalment acaben per fer-se servir per fer croquetes o a vegades directament a la brossa. És per això que avui, en aquest programa, us proposarem fer una terrina de cardolla. Doncs només utilitzarem la carn. Per fer la terrina de cardolla necessitem cardolla, que és l'element principal per fer aquest plat. Aquest plat, aquesta terrina, un cop feta, tindreu dues opcions. Una, menjar-la en fred i una en calent. Per l'opció calenta necessitareu pa ratllat, oli d'oliva, mezclum, magrana, vinagreta, poma, i per la part freda necessitareu els mateixos ingredients excepte el pa ratllat i l'oli i formatge fresc tipus Filadèlfia. A part us proposarem menjar aquesta terrina de cardolla en un entrepà. Llavors necessitareu tomàquet, ratllat i un pa. Per elaborar la terrina de cardolla hem d'agafar una terrina tipus pírex d'aquesta forma de cake. Llavors començarem posant una capa de paper film i ara procedirem a fer les capes de carn. Començarem agafant el peu de porc o morro o orella, alguna carn que sigui gelatinosa. Llavors omplirem bé el que és el fons de la terrina. Continuarem amb una altra carn que també sigui melosa, com pot ser la vedella. Peces com el conill, com la llata, que tenen gelatina, que ens ajudarà que després la terrina quedi ben prensada. Després podem posar, per jugar amb els colors, una mica de pilota. I pollastre. És important que el pollastre li traigueu la pell, els ossos, perquè sigui més mangívola. Agafeu també la botifarra negra, obriu-la, traieu la pell i poseu-la sobre les altres carns. Podeu fer servir les carns que tingueu, perquè moltes vegades hi ha escudelles que posen gallina o gall d'indi, qualsevol carn que us sobri és apta per posar dins d'aquesta terrina. El que sí que és important, de tant en tant, entre les capes, afegir alguna carn que sigui rica en gelatina, com és també el cas de la botifarra negra. Per acabar la terrina, posarem una última capa de peus de porc. Ben cobert. En aquest moment el que farem serà filmar la terrina amb les sobrances del film que hem posat en la terrina.
Fer una lleugera pressió amb les mans, un cop està ben folrada, amb el fil, una mica més, i posar una petita, com una tapa, per igualar el que són la carn. Com durant la preparació de la terrina se'ns ha posat freda, donarem un cop de forn. Un cop ha sortit del forn, el que hem de fer amb la terrina és posar un pes a sobre per crear una pressió i que així totes les carns s'ajuntin. Ho guardarem a la càmera durant 24 hores. Ja han passat 24 hores, podem treure la terrina de la càmera, traiem el pes, traiem el plàstic i llavors hem de desmotllar. Ens ajudem amb una espàtula perquè aquesta gelatina que ha deixat anar les carns deixa molt enganxat el motlle. Podem treure el paper film. I veure com totes les carns, amb l'efecte del calor que li hem donat al principi i el pes, han quedat tot ben agafadet i ben pres. Comencem amb la proposta calenta. El primer que hem de fer és tallar la terrina en quadrats bastant gruixudets i passar-los per una mica d'oli, les dues cares més amples, per ratllat, farem el mateix amb l'altre, una mica d'oli, per ratllat, totes dues cares, i ho marcarem a la paella. Gira una cara. D'aquesta manera fem una petita crosta perquè en el forn ens aguanti l'estructura d'aquesta terrina, que al tenir gelatina, amb l'escalfor perd una mica la forma. Donarem un cop de forn per assegurar-nos que l'interior de la terrina també està calent. Un parell de minuts. Un cop ha sortit la terrina del forn, ja podem emplatar. Nosaltres us proposem acompanyar-la amb una amanida tipus mezclum, ben variada, amb tatsoi, mitsuna, fulla de roure, amanida amb una vinagreta clàssica, amb mostassa, oli, vinagre i una mica de magrana. Posarem també uns granets més perquè quedi ben colorit i posarem unes fletxes de poma. La poma la tallem al moment per evitar que se'ns oxidi. Per acabar el plat només ens cal posar aquestes fletxes
per l'amanida i ja ho tenim. Doncs ara us proposem l'opció freda. El que hem fet ha sigut tallar la terrina de carn d'olla amb una talladora d'embotits. Com són llesques molt petites, el que hem fet ha sigut posar-ne dos. Posem una mica de formatge Filadèlfia per deixar una mica de base i incorporarem les fulletes d'amanida. És maco que surti alguna punteta per fora. Posarem també uns granets de magrana i procedirem a embolicar-lo com si fos un caneló. En aquest cas, un caneló fred de carn d'olla i enciam. Comencem per emplatar aquests canelons. Posem dos. Els amanim amb una mica de vinagreta. Una vinagreta clàssica, com ja hem dit abans, amb oli, vinagre i mostassa en gra. Després posem uns grans de magrana i unes fletxes de poma. I ja el tenim llest. Per acabar, també us podem proposar fer un entrepà amb aquesta terrina de carn d'olla. Només cal un bon pa, obrir-lo, amanir-lo bé amb un tomàquet, en aquest cas ratllat, però alinyat amb oli. I si teniu un bon tomàquet de penjar, que sigui ben madur, llavors només sucar-lo directament del tomàquet. Posar una mica de la terrina tallada. Uns vegetals. I ja el teniu llest. Bueno, això és tot. Espero que us hagi agradat i que us animeu a fer-ho. Moltes gràcies. Suc d'oignon, canapé, especialité du chef. Mueve el pato. ¡Qué delicia! Y la envidia hagan los platos, el ballet. Para usted, esto es Francia, mademoiselle. Y cualquiera que se precie es bailarín. Es un menú de ensueño a disfrutar lo bueno del festín. Gran festín de Postín.